La marxa de les torxes, com sabeu, és una marxa reivindicativa. Es va començar a fer, si no recordo malament, l'any 2003, una cosa així, la primera marxa, per commemorar aquells fets i sobretot per mostrar, donar homenatge a tota la gent que va morir a la Guerra de Successió i tot el que va passar llavors. L'any 2003 es va fer a la Plana de Vic, en els pobles de Vic, del voltant de Vic, es van anar agrupant i anaven a retre homenatge al coronel Bac de Roda, que és una imatge que hi ha posada a Vic, Vic la ciutat. És la quarta marxa que fem. Primer ho feia Òmnium i després ens hi vam afegir nosaltres i ara ja ho fem íntegrament des de fa 2 anys nosaltres. Esperem que aquesta sigui la darrera marxa reivindicativa i en la que mostrem el nostre homenatge a tota aquesta gent que va perdre la vida i que la propera ja sigui una marxa per gaudir-la, disfrutar-la, festiva i, en fi, que ja sigui un cop siguem un país lliure, no? Des de Lloret, des de Lloret tot va començar això, un poble ho feia, l'altre també, ens vam animar, ens vam engrescar i la gent estem molt contents perquè cada any la gent s'hi afegeix, les torxes per tot el passeig, arribarem a l'Ajuntament i allà ens trobarem, farem la hissada de l'estelada que portem aquí. Mentrestant, l'acte estarà, la Neus Dalmau, que és l'artista d'aquí de Lloret, ens cantarà, serà un acte serà molt maco perquè també vol ella retre un petit homenatge a tota aquesta gent que han perdut la vida, que ja no veuran el que ara estem tan a punt de viure tots, no? A part de la hissada de l'estelada, que enguany li serà el senyor Jordi Oravich, que està de candidat en la llista de Junts pel Sí, i també Antoni de la Rapera, que és un senyor que ha col·laborat moltíssim amb nosaltres i ens fa molta gràcia que tots dos ens hissin l'estelada. I llavors, a continuació, hi haurà la lectura del manifest que el llegiré jo mateixa. I que se senti la veu de tots solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. La iniciativa va arrencar l'any del mil·lenari, el 2001. Qualsevol persona podia proposar una activitat perquè el poble es lluís. I jo, com que és una cosa que m'agrada, vaig anar a Cultura i dic, jo m'agradaria fer això, una trobada de puntaires. Diu, sí, es pot fer. Això va partir de la Dolors Clopés. Ella va ser la inductora, l'organitzadora, que se li va ocórrer que als mesos de vacances es podia fer una trobada, que a Lloret es veiés que hi havia altres coses per fer. Ara, de fet, hi ha bastant de les comarques de Barcelona, o sigui, de Premià, de Malgrat, n'hi havien d'haver-hi de Sant Boi, d'Hospitalet, però veig que hi ha taules buides, suposo que no deu haver vingut, perquè també hi ha l'handicap de que hi ha vaga de trens. Pues estoy haciendo un fular para el cuello. Lo primero es tener el hilo, el patrón y enrollar los bolillos. Claro, hay que tener los bolillos. Y luego a partir de ahí pues ya nada, vas comenzando y vas haciendo como todo. Jo supercontenta. No hi ha la quantitat que jo m'agradaria que hi hagués, però, bueno, ja està bé.
bueno, per nosaltres era molt important. Ens sentim catalans, som d'aquí del país, i un dia així per nosaltres no podíem passar sense portar aquest granet de sorra a aquesta festa. Hem donat inici a l'acte institucional de celebració de la Diada Nacional de Catalunya. Avui, 11 de setembre de 2015, escoltarem ara mateix una coral reunida expressament per a aquest acte, formada per cantaires de les diverses corals del nostre municipi. La mar oberta, on tindrem a favor. Bueno, aquesta coral, jo sóc el director d'un parell de corals d'aquí i em van trucar un dia a l'Ajuntament l'any passat i em van dir què et sembla si juntem tothom en comptes de fer només la coral del poble. Bueno, i vam dir, doncs sí, fem-ho, no? I com que fa uns anys no hi havia masses corals, però ara en som 4 o 5 i bueno, doncs vam decidir fer-ho i uns quants d'aquí, uns quants d'allà, fem una gran coral. Glòria, gran santet, cantem amb l'ànima, un crit i una sola veu, visca la pàtria, la nostra terra, joia, que entra mar del cel, fals i ginesta, vola sobre el front d'Ester, de la senyera, tenim les penes per estimar-la i el rapte en festa del combat. Tenim els braços per defensar-la, ningú ens prendrà la nostra llibertat. Quan comença aquest cadenes, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Visca Catalunya! Regidors, regidores i ciutadans que ens acompanyeu. Gràcies per la vostra presència avui en aquest acte que hem organitzat amb motiu de la Diada Nacional. Fa poques setmanes em trobava aquí mateix, a la plaça de la Vila, adreçant-vos unes paraules sobre els eixos que han d'impulsar el nou estat català. Durant el meu Parlament... Home, la visc doncs, amb esperança i d'una forma molt cívica i amb molta naturalitat, com estan sent les darreres diades. Amb aquest punt de reivindicació, però ja dic, des de l'absolut civisme i des de la normalitat. Bueno, doncs és un ambient que connecta tota la vida. Mai ho havia viscut en primera persona com a alcalde, però sí com a ciutadà de peu, i és un ambient molt maco, amb un sentiment de concòrdia i d'un ambient molt positiu. Amb les seves paraules donem per acomiadat aquest acte. Us recordem que fins a la 1 del migdia hi ha la 14a trobada de puntaires aquí al passeig. Sí, jo he participat d'aquesta fira des que es va començar. Fa 33 anys que vinc aquí i m'han tractat molt bé i m'agrada molt venir aquí. I aquí porto les coses meves que pinto, sobretot coses d'Olot. També pinto d'altres temes, però generalment els temes d'Olot són els meus, que m'agraden més a mi. Bueno, la primera del matí ha anat força bé, perquè la gent ha preguntat molt i tal, no? Després s'han calmat molt, hi ha hagut un baixón de gent important, després ha fet un dia molt pesat, amb molta calor, i suposo que la gent també això ho ha sentit i no han vingut tant. I ara es comença a animar una miqueta més.
que passa i has de lamentar que els primers anys hi havia 40 o 50 persones. Llavors jo he preguntat a tota aquesta gent, que n'hi ha molts que ja fan diferents fires, doncs què passava amb els altres pobles. I me van dir que precisament a Platja d'Aro hi havia cada any 60-70 persones i aquest any no hi havia ni la meitat. Igualment en les altres fires. Sembla ser que la gent no ven, se suposa que degut a la crisi, i que per això va disminuint el número de pintors. Carrer perquè que es coneixi l'obra. És una cosa molt diferent, vull dir, jo no em dedico a això, però bueno, a ratos lliures doncs faig això i també m'agrada ensenyar-ho més que res. Doncs nosaltres volem que tingui continuïtat. Ara bé, això també depèn de la gent que vulgui venir, col·laborar i veurem. Aquí és potser la tercera o la quarta vegada i bueno, el que faig, la meva tècnica és, jo soc urban sketcher, que principalment dibuixo llibretes i llavors capto el que passa al moment. Llavors el repte és dibuixar, començar el dibuix i acabar-lo en el mateix moment. I avui és el concurs de pintura de Lloret i no me'l vull perdre. Bueno, primer de tot perquè soc gairebé lloretenca, perquè vinc aquí des de la infància i bé, m'agrada disfrutar, m'agrada Lloret, m'agrada dibuixar. No, el premi, això és el de menys. Senzillament passar aquesta estona, parlar amb vosaltres, parlar amb la gent i passar-ho bé. Primera vegada que vinc i m'agrada pintar, el que faig molt poc i això, i m'agrada molt el mar i aprofito per estar aquí amb aquest so genial i res, i passar una bona estona. Jo porto uns 40 anys pintant. Llavors he exposat també aquí amb el Museu de Pintors de Lloret i era un punt que em quedava de fer això. Cada any no podia, quan deien es fa tal dia o estava treballant, i aquí tinc l'oportunitat que dic, mira, no tinc res que fer, em puc des... Aproximadament deu fer 19, 18 o 20 anys gairebé. Què t'atrapa d'aquest concurs? Lloret. Lloret perquè és una ciutat, entre cometes, que és diferent, trobes des de l'espai molt natural fins a l'espai que és reconstruït, artificial, però és molt divertit pintar aquí a Lloret. Bueno, tinc al costat de casa, soc de Caldes i bueno, ja... És maco perquè bueno, no hi ha tant d'agòbio amb tanta gent, saps? I ara ja es comença a disfrutar més de la platja, vull dir. La gent que ha vingut, molta il·lusió, com tots els anys,
El que passa que avui coincideixen 5 o 6 concursos de pintura al mateix temps i òbviament ha vingut menys gent del que esperàvem. Ara bé, els que han vingut són dels millors que solen participar en aquests concursos. Jo parlaria una mica del Casinet. El Club Marina Casinet és una entitat que organitza conferències educatives de molt nivell i a més de diferents temes, i al mateix temps emet un llibre cada any, que ja és el 27 que s'ha emès, i també fem el concurs de pintura, el 20 aniversari aquest any, i això es fa de cara a Lloret i de fer coses diferents per Lloret que el que sol parlar de Lloret. El nivell és molt bo. Sempre hi ha 4 aficionats que venen, però el nivell és molt bo. El que passa que aquest any es veu que hi ha hagut molt poca assistència, perquè hi havia 5 o 6 concursos alhora aquí a Catalunya. Premi Especial Natura, dotat amb 600 euros i atorgat per la Regidoria de Medi Ambient de l'Ajuntament de Lloret de Mar a l'obra registrada amb el número 3, autor Ramon Pujolà Font. És un premi de natura i per tant s'ha de pintar, jo entenc natura, Costa Brava. Estava una mica estudiat, sí. Vinc cada any i per tant tinc una amic aquí, com t'he dit, i per tant ja havia buscat. Perquè si he de vindre a buscar, pinta, uau! Tercer premi, dotat amb 800 euros, a l'obra registrada amb el número 6, autor Narcís Sala Gascons. Un dels carrers que més m'agraden de per aquí del poble, per la llum que baixava i tot plegat, és el mantenir una miqueta l'aire antic. Autor Josep Plaja López. Ja pots comptar, contentíssim, perquè és difícil guanyar un premi de pintura i amb els quadres que hi ha, amb el nivell que hi ha, encara que siguin pocs quadres, però costa, no és fàcil. I primer premi, dotat amb 1.200 euros, a l'obra registrada amb el número 9, autor Albert Jiménez Torrent. Sí, eren poquets, però aquests poquets, vull dir, hi havia molt de nivell, saps? I la veritat que no m'ho esperava perquè hi havia bastant de nivell i bueno, molt satisfet. Nosaltres som una associació que es va constituir ara fa 10 anys, precisament amb la idea de que l'ermita de les Alegries tornés a agafar l'esplendor que havia tingut fa molts anys enrere, segles enrere. En principi que la vam trobar nosaltres estava bastant malmesa perquè no hi havia pràcticament ningú que se'n cuidés, a més hi havia una persona sola, i nosaltres vam agafar, diríem, el repte de reconstruir-la, de posar-la a la trobada del dia, tant les festes com el que era l'ermita en si. En 10 anys, tota la colla que som l'associació, amb el poble de Lloret de darrere, quasi ho hem aconseguit.
Nosaltres la idea, en principi, eren dues coses. Primera, reconstruir l'església i segona, recuperar les festes tradicionals que es feien a l'ermita. La festa del traginer el mes de gener, la festa de les flors, que és la festa de Maria, diríem, que és la festa de la Verge, decorant tota l'ermita amb flors de gent del poble que ens porta, i la festa major, que havia sigut la festa major antiga de Lloret, i que durant molts anys, segles més aviat, havia sigut la festa del poble. En principi diríem la festa major és la més clàssica, en principi es comença amb unes sardanes al matí, després es fa la missa solemne, que aquest any ens tenia d'acompanyar el senyor bisbe, que no ha pogut venir perquè estava malalt, però s'ha fet igualment la missa solemne, un dinar de germanor, a la tarda una altra vegada de sardanes i un ball de fi de festa. Bé, doncs el cuní porquí és un joc tradicional i es tracta de que hi ha el cuní porquí amagat a dins d'una cistella al centre del taulell i tot el taulell al voltant és ple de portes amb una carta a cada porteta i llavors a la porteta on entra el cuní porquí és el guanyador i llavors té un premi. Tant al matí a la tarda, si hi ha gent que s'apunta per batejar l'ermita, es recupera una tradició molt antiga catalana de que els padrins tiren des del campanar dolços pels nanos i pels que no ho són, vull dir que vulguin recollir-ho. En principi és una tradició que es manté aquí a l'ermita des de fa molts anys i que hem volgut mantenir. Es farà la batallada, una tradició catalana on els padrins del bateig tiren els nens... Ai, que m'equivoco! Tiren dolços des del campanar pels nens.